Ui, quina mala cara que fas. Atenció! Ombra! Comença a Com Ràdio. Sí o sí? Claro. El concurs amb el presentador més malparit de la història de la ràdio. La més. Amb tots vostès... A ver. Albert Vico. Benvinguts, oients, del sí, no sí i de la com. Avui hem de fer una cosa, Vico, que t'ho dic jo. Va. Avui hem de fer el rècord... Fer 40 trucades, 40 concursants, eh? Va, va. Podria ser Polanca. A la via. A la 3, tots 4 dieu com es diu la que la canta, eh? Isabel. Que te calles, que no he dit nada. Jo crec que és la Sabrina. No! El Perales. Que callis! Mana. És la Madonna, això estem d'acord. La Shakira sí que és. Mónica Naranja. Antonio Flores. Laura Pausini se fue. Que eliminó a Maya Montero. Chiquibón. A callar! Sí? A cagar tots. Oh, sí. Fluixos! A la Com Ràdio. Escoltem-me. Què tal? Molt bona tarda a tothom. Són les 3 i 6 minuts i mig d'aquest dilluns, 9 de juliol de 2012. Para un moment. És que clar, així no es pot començar. Molt bé, nano. Bé, Vico, bé. A veure, torna-m'hi. Volia dir dilluns i no sé què més volia dir. Podem tornar a començar des del principi? Va, va, com si no hagués passat res. És que ara la Maite diu, és que ja no tinc preparat. Ara no tenim la sintonia. Ja no tinc tot. Tot la canto. Tritro, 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 tritro. Així de trist hem de començar. No? Però no pots recuperar això, Maite! Ara, carai. Has de dir 7 minuts, eh? Va, sí, sí. Va, va, va. I escoltem-ho i tot allò ho dic jo, no? Vale. Va. Escoltem-ho. Què tal? Molt bona tarda a tothom. Són les 3 i 7 minuts d'aquest dilluns 9 de juliol de 2012. Bien! I aquesta hora arrenca la Com Ràdio, el millor concurs radiofònic que s'ha fet mai, de 3 a 4 de la tarda, de dilluns a divendres. Sí o sí? Claro. Sí o sí? El concurs amb el presentador més... Pues feo. ...de la història de la ràdio. Manu Guix. Ei, què tal? Què tal, Vico? Com estàs? Molt bé, i tu? Pues molt bé, tio. Sí? Sí. Bon cap de setmana. Gràcies, igualment. Sí. Ah, no, que ha anat bé. No, vull dir que hem passat un bon cap de setmana, hem pres el solet... Estàs moré. Estic moret. Sí, sí. La vida és bella. En B o en... En B alta. En B alta. Oh, sí? I bé, vull dir, bé, bon rotllo. I tu, bé? Sí. Has passat un bon cap de setmana? Molt bon cap de setmana. Ah, fantàstic. Vale. Llàstima dels mosquits, és que no suporto els insectes. Què dius, ara? Sí. Ostres, tu... I calla, que avui dediquem el sil o sil... No, a què? Als insectes. Vico! És que tinc un manutxís d'insectes. A veure. Diu, tu saps per què els mosquits sempre porten un condó a sobre? I les mosques. L'has pillat o no? Bueno, oye, hoy paga doble, ¿eh? Sí, sí. Els mosquits, per si les mosques, no? Mm. Bueno, comencem, okay. No voldria entrar en disquisicions absurdes. A disquisicions, a veure. Vols dir que els mosquits i les mosques... Es llepen? Sí. No ho sé, potser sí, no? No hi ha mosquits tigre, i mosquits mascle i mosquits femella, i mosques mascle i mosques femella? Sí, sí, va. Jo me la sé. Sí, sí. No? Va, comencem. Vale. Va, va. Avui dediquem el programa als animals més emprenyadors del planeta, els insectes. No m'agrada. Sí, és veritat que en general els insectes, com les mosques, els mosquits o els escarbats, són animals emprenyadors i fan fàstic. Tot i que... També n'hi ha que tenen un aspecte més agradable, com les papallones o les marietes. Oye, yo no soy marica. Els insectes són uns animals petits que normalment es caracteritzen per tenir moltes potes. Vols saber el misteri de les tres potes? Un parell d'antenes. Vols que t'ensenyi la meva xampi antena? I alguns tenen ales. Volando, volando. Els insectes tenen una habilitat especial per posar-se a volar tota l'estona al voltant de la teva orella. Sobretot a l'estiu, quan estàs... Pues mira, aquí casi estoy viendo el telediario... Y casi echando una siesta al mismo tiempo. I així poden estar hores i hores i no es cansen. ¿Pesadito qué es? No puc, ¿qué? No, tío, pero... A ver, que soy el pesadito y... ¡Que calli! Dins del grup dels insectes pesaditos destaca la mosca, que se't cola a casa per una escletxa petitíssima i després no hi ha manera que marxi, per molt que li obris totes les finestres. Pues
un poquillo gilipollas. Això quan no diu... Ah, a la piscina, tu. Sí, i la mosca va directament a banyar-se al teu dinar. Ai, el mosca, en la sopa. Només hi ha un insecte més emprenyador que la mosca, el mosquit. Que toca els ous. Sí, perquè quan no el sents volar és que el malparit t'està picant. Alaska, me aquí, que me pica. Hi ha insectes com les formigues, les termites o els escarbats... Ah. ...que se t'acaben instal·lant a casa i no hi ha manera que marxin. No me hagas daño, vete. Quan tens una plaga i només hi ha una solució... Dicen que la música amansa los animales. No, la música no serveix per espantar els insectes. Bé, potser si cantes molt desafinat, sí. Que nunca volverá, que nunca ha estado allí. Fem una copeta. En general, per combatre els insectes, diuen que el millor és l'insecticida. Però encara que avui dis el pot sencer, l'únic que aconsegueixes és morir ofegat. A més de les espècies més típiques d'insectes, existeixen moltes altres que són... Són molt peculiars. Per exemple, hi ha insectes especialistes en el camuflatge, com l'insecte fulla, que sembla una fulla. Ah, clar. O l'insecte pal, un insecte que tot el dia està... Palote. Ah! Un altre insecte peculiar és l'escarbat piloter. Que et dic que ho fas molt bé, m'ajudaràs o no? A veure, no es diu així perquè sigui un pilota, sinó perquè es passa el dia fent boles de merda. Malaguanyat, mal gust. Però l'insecte més malparit de tots és la mantis religiosa. Jo sóc monja, eh? Ja, ja. Perquè primer la femella li diu al mascle... Te quiero comer la boca. Sí, però li diu literalment perquè després de fer... Tico, tico. Ella es menja el mascle que deu pensar... Vale, yo también te quiero, eh? En definitiva, que avui dediquem el programa als insectes. Ah, d'acord, doncs molt bé. I per això tenim un parell de bitxos. Albert Picó i Manoli. Manu Guix, un pianista que és com les abelles, perquè va de flor en flor per clavar el seu fibló. A mi m'agrada sacsejar-la. I l'Albert Picó, un tio que es mosqueja amb molta facilitat. Baixa la ràdio! Però si has dit que la sabia! Que digui! I vosaltres què? Yo tengo que decir hola. Jugueu amb nosaltres. ¿Cuánto gana el señor Coco? 93-508-08-08. I si marqueu el 93-508-08-08 i encerteu, podreu optar a, què? A guanyar què? Un d'aquests premis. Y atención, Manu, que el premio de hoy es re bueno. ¿Qué decís? Entre todos los que acierten en este programa concurso de la Comradio, sortearemos una cena ¿sí? para dos personas no. en el mejor restaurante argentino de Barcelona. ¡Barcelona! ¡Los Asadores! ¡Los Asadores! Y no les exagero si les digo que Los Asadores cocinan tan bien la carne que las terneras hacen cola en la calle Príncipe de Asturias para ser cocinadas. Oh. Y es que Los Asadores son especialistas en cocinar a la brasa, a la parrilla. ¿Eh? ¡A la parrilla! Y tienen unos postres deliciosos como los panqueques, los panqueques. O el dulce de leche. ¡Ay, ay, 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 ay! Los Asadores, el rincón argentino de Barcelona, en la calle Príncipe de Asturias, número 4... ¡De Barcelona! Però un moment, que encara tenim un altre premi per vosaltres. Un altre, vinga, va. Un premi molt relaxant. Ah. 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 Avui, gentilesa d'Aloflot. Aloflot. Un spa urbà al centre de... Barcelona. Al carrer Aragó 371 us regalem una carícia de sal. Mare meva, mare meva. Sessió de loteràpia i de flotació per a una persona amb beguda de cortesia. Avui estic sola. Inclosa de la que saps com entres, però surts d'allà que no et coneixen ni a casa teva. Cada cop tenim més premis i millors per vosaltres. I és que participar, sí o sí, sí, o sí. És divertit. Sí. Aprens coses. Ah. Tu passes bé. Sí. Passa la calor. Què fas, que no marques el telèfon de la Comradio? Va, truca, truca, dona, truca, va. 93. Sí, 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 digues, digues. 508-08-08, el que no se'n recorda. Hola, Sergi. Hola, bona tarda. Com estàs? Molt bé. I des d'on truques? Des de Cardedeu. Un crit des de Cardedeu, Sergi? Bravo!
carta de un dito tirotao. Sergi? Digue'm. Avui dediquem el programa a... Els insectes. Als insectes. Hombre. Hombre, com vas tu de coneixements insectils? Poc, però els ho diu a la majoria, sobretot els mosquits. Molt bé, doncs ni que sigui per la via de l'odi tindràs coneixements. Hey, hey. Algo. Doncs a veure si en saps dir quin d'aquests animals que ara tirem és un insecte. Opció A. El centpeus. Opció B. La paparra. Opció C. L'escorpí d'aigua. O opció D. La taràntula. Toma. Però tu diràs? Hombre, la paparra. La paparra? La paparra. Sí, sí. Com es nota que a vegades odiar una cosa també serveix per conèixer-la? Escoltem-ho. Sí, escoltem. Sí, sí. I d'altres, no! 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 No és un insecte, la paparra, Sergi. Agur, Montse. Sí. Com has dit, Montse, et deies? Eh? Sergi, sí, sí. M'has dit que et dius Montse, no? Sí, sí, sí. Vinga, doncs agur, Montse. Què dius? Adéu. No toca, no toca. 9-3-5-0-8-0-8-0-8. Ai, ai, ai. Ui, ui. Lola, bona tarda. Hola. Hola, Lola. Hola. M'encanta aquest tema. Ah, que soni, va. Lola, perdona, és que a Manu li agrada molt aquesta cançó. No, no, deixa'l, que balli, que balli. Que balli, no? Va, aixeca't i balla una mica, Manu. Ara sí. Mira, mà. Això excita molt, Està molt bé perquè justament l'estona que balla en Manu m'enfoquen a mi, eh? Pere, molt bé, molt bé. En Pere Vives ha tornat. Pere, vols una hamburguesa? Chihuaca! T'hem trobat a faltar, Pere. Sí. Lola. Sí. Dels que direm ara, quin és un insecte? Opció A. El centpeus. Opció C. L'escorpí d'aigua. O opció D. La taràntula. Digues, digues. La C. La saps? No, la C. Crec que és la C. Ah, l'escorpí d'aigua. L'escorpí d'aigua. És un insecte. Oh, sí? No, no sé. La B, la B. No, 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 la B, no, la B, no, no, no. La B ja l'han dit. No, un moment, quina és? Et tornem a repetir. A. Centpeus. C. L'escorpí d'aigua. D. La taràntula. A. Pues la A, va. La A, no? Ara la A. Els centpeus. Lola, perdona, eh? Només et puc dir que tu des d'avui vas a la llista dels fluixos! Va! Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Jo sóc fluixo, fluixo. Pobra Lola. Era mona. Cada dia de 3 a 4 de la tarda, sí o sí. Molt bé. Amb el Bèrbico. És una noia. I el Manu Guix. No era pas aquell que era sec, no. No puc entendre, Manu, com li fas aquestes coses als teus seguidors. Pues ha sigut tu. Roger, bona tarda. Bé que anava, la Lola. Bona tarda. Hola, Roger, com estàs? Molt bé. Sí? Sí. Des d'on truques? Barcelona. Barcelona! Roger, quin d'aquests dos que queden és un insecte? Jo crec que és una escorpí de mar. No, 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 no. De riu per niu, perdona. Que... No, un moment, un moment. Un moment. Has dit de riu per niu, no? De riu per niu? No, perquè un... Una taràntula sí. És un aràcnid. Molt bé. Ho has fet per descarte, no? Sí. Per niu, no? Sí. Ja. Digues tu mateix, escoltem-ho, va. Escoltem... Can aprendre! Aquest noi ha estudiat, es nota, eh? Sí. El Roger té estudis. Home, té estudis. Pues... Roger, tens el número 1. Vale. Vinga. I vull saludar el Pere Vives. Hola, Pere! Molt bé. Saps on ha estat tot aquest temps, en Pere? Eh? A la selva, com tu. Vale, vale. Adéu. Adéu. Participa al sí o sí. Triqui, triqui, marca el 93-508-0808. Sí o sí. Amb Albert Vico. Que és bo, noi. Amb Manu Guix. És que el programa sense Manu no és el mateix. Vinga, canta. Hola, Javier, bona tarda. Javier, no, Xavier. Lo que pasa es que sembla que no m'ha sentit gaire bé, però bueno. Perdona? Xavier.
Que no t'he sentit bé jo? A la via. A la via. Vinga, aire. Fuera, fuera, fuera. Hola. És broma o què? Com et dius? Xavier. Javier, no? Xavier. No, Javier, no? Xavier! Xavier, des d'on truques? De Viladecans. Viladecans! Vigila, que avui tinc el dit molt fluix, per engegar la gent. Sí, sí, sí. Què dius, què? Què? Estic tremolant. Ah. És ironia o és la debò? No, no, home, no. Te'n dic, avui ja estic clar, eh? Hi ha insectes que fan uns sorolls molt característics, Javier. Com, per exemple, les cigales o els grills. Què tal, portes el tema cigales? Ui, no sé. Vale, no m'ho diguis. Ja, ja, ja. Els grills, que per cert no fan aquest soroll perquè no hagin entès el manutxís d'abans. Resulta que aquesta és la música que fan els mascles per atreure les femelles. Ah, una mica com nosaltres, els humans. Que també n'hi ha d'humans que fan cançons per atreure les dones. Sense anar més lluny, Manu Guix, que fa discos per pillar catxo. Morena, En definitiva, m'has de dir el títol i l'intèrpret de la cançó que tocarà Manu, sabent que és una cançó que és una declaració d'amor. Tres notetes, va. Ya. Ostras, sembla que és era Alejandro Sanz. Alejandro Sanz, eh? Que los cojones. Bueno. Escolta, Xavier, que tens tota la rata. M'havia equivocat apuntant Javier i ets Xavier, eh? Xavier, Xavier. Sí. El que no m'he equivocat és que t'he apuntat directament a la llista dels fluixos. Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Cada vegada n'hi ha més. Jo sóc fluixo, fluixo. No. Ui, ui, ui. 93-508-08-08. Xungo, eh? Va, truca tu, dona. Molt bé, tanta feina per anar a la via. Manu Guix, Albert Vico. Fliparé. Hola, Maria Josep, bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs? Bé. Ha anat bé el cap de setmana? Molt bé, molt bé. Molt bé, me n'alegro. Des d'on truques? De Molins. De Molins! Molins. I la cançó? Nothing's gonna change my love for you. Tu, això m'ho dius a mi o és el títol? Qui la canta? Que tu. Ah. Qui la canta? No me'n recordo. Home. Podria ser Polanca. Ho sé, ho sé. Ah. El tejón. El títol dius què és? Pues... Nothing's gonna change my love for you. A veure, Manu, acompanya-la mentre ella fa Tito Tito. No et sento! No et sento, Maria Josep! Que canto malament. Continua, venga! Tito, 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 tito. Tito, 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 tito. Vale, vale. És el que estava casat amb la Kylie Minogue? Què? El Jason Donovan. Jason Donovan! Jason Donovan! A la via! Què vol dir Jason Donovan? Participa al Sí o Sí. Marca el 93-508-0808. Hey, hey. Sí o sí. A Com Ràdio. Hola, Elena, bona tarda. Hola, bona tarda. Que contenta que estàs, eh? Què tal? Sí. Clar, perquè ja tens la feina feta. Sí, sí. I per això. Sí, sí. Estàs a punt de cagar-la molt. Des d'on truques? Sí, de Barcelona. Barcelona! Barcelona! El títol. Aviam, no sé què, de l'Elton John? Què? Fluixa! Que desastre. Sí, sí, sí. Oh, sí. Yo, Mike Chet. Amb Albert Vico. Yeah. Amb Manu Guix. Oh, sí? Participa al Sí o Sí. A veure, què vols que faci? Marca el 93-508-0808. Estic a punt de dir una cosa, us ho juro que ho dic d'acord, eh? Cuidado. Ho sento així, eh? Cuidado amb el que dius. Sou els oients més guapos que hi ha a tota Catalunya. Ah. Però alhora sou els més fluixos, fluixos. Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Jo sóc fluixo, fluixo. És que havíem dit el títol. Josefina, bona tarda. El que em faltava. Què passa? A veure, que no sé qui el que canta, com sempre. No, però un moment, Josefina. El títol, que ja l'han dit dos cops... Com ho fas que no l'encertes mai? Però si m'ho acabes de dir... Com ho fas que no l'encertes mai? Li fas por. Com ho
fas que no l'encertes mai. Digues, digues, qui la canta? No ho sé, carinyo meu. Ja, però el títol sí que el saps, perquè ja l'han dit. Bueno, però jo l'anglès l'aixafo malament que... El títol! Tito, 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 tito... Tuti, tuti. Ja com a mínim té un sentit de l'humor, la Josefina. Sí, campaneta, campaneta, nen! Sí. Saps què deia? Saps, has sentit què deia en Manu de fons? Què deia? Campaneta, nen. Què, què? Participa al Sí o Sí. Va, corre, corre, guapo. Marca el 93-508-0808. Tant de bo, eh? És molt difícil ser tan dolents com vosaltres. Josefina, ai, Josefina, Josep Lluís, bona tarda. Bona tarda, Nick i Manu. Què tal? Jo me la sé. Jo me la sé, me la sé. Tots jo, home, jo me la sé. Sí. Puc preguntar una cosa? No. Sí, que, sí. Sí, home, deixa'm. Sí, sí, va, jo et deixo. Com està la vostra companya Olga Vallejo? Ja està, ja té el nen? No. Encara no? No. Vale. A la via! Ja, tu... No, com me la sé. Com? No, la via, per favor, sisplau. A veure, Josep Lluís, tu des d'on truques? Ai. Des del barri d'Horta. Barri d'Horta! Molt bé. El títol, primer. Nothing gonna change my love for you. Vaig bé? Vas bé. I qui la canta? Qui la canta? A veure, et surten diversos autors. No. Qui la canta? A l'oficial, Glenn Medeiros. Vaig bé? Glenn Medeiros, eh? Sí. Mm. Sí, però és que també m'ha sortit un altre autor. Vas bastant bé, eh? Vas bastant bé. Jo em quedaria amb aquest, eh? Com comença, com comença? A veure, demostra que la saps. Fes Tito Tito. Tito, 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 Tito. Va. Fem una escopeta. Tito, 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 perquè m'han dit el títol. No for you, a di lo li lo li lo li. Molt bé, molt bé. Sí. Que m'aprenguin. Com? Que m'aprenguin. No, escoltem-ho. Que m'aprenguin, ja, tio. Que m'aprenguin. Que m'aprenguin. Sí! Sí! Ah, sí, clar que sí! Molt bé, Josep Lluís, tens el número 2, eh? El tinc el 2. Sí. I bona tarda. No, home, per tu, què feies ara? Jo ara estava sentat aquí en calçotets al Montllit... No, treu la música, treu la música. En calçotets? Perdona? Sí, fresqueta. Tinc les mans sobre l'òrgan. Ara no vaig vestit a casa, m'entens? Vaig molt còmode. M'estàs dient que ens estàs mirant per internet i vas amb calçotets? No, que estic consultant a l'internet. Vico, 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 Vico! Estic veient-vos per internet. Espera, espera. Vico, Vico! Espera, Joan Lluís, que igual tenim un... No hi ha la càmera connectada. Calla! Calla! No hi ha la càmera connectada. Engega'l, engega'l. Que te calles! No dius que tens un manutxis? Ah, sí, tinc un manutxis de calçotets. Aviam-nos. Diu, tu saps com es diu calçotets en noruec? Jo me la sé. Pues no ho sé. Escandinavo. Escandinavo. Manu. T'ha molat o què? Puja aquí sobre amb en Josep Lluís. Si vols jugar amb nosaltres, 93-508-0808. A la Com, sí o sí. Albert, una cosa. El que em faltava ja pel duro. Què vols ara, tu, passada? Quina mala cara que fas. Maite López, per què no agafes tu el teu ordinador? Bé, és igual, és igual, és igual que no vull problemes. Salvador, bona tarda. Bona tarda, Albert. Hola, Salvador. Manu, com estàs? Bé, i tu? Molt bé, molt bé. Fantàstic. He menjat unes sardinetes. Sí? Molt bé. Molt bé. Salvador, tens salvatxiste? Bueno, sí, tengo uno. Vale. A ver. Mira, t'aviso, t'aviso. Al periódico, sí. Dice, oiga, quiero poner una estela que mi mujer se ha muerto. Y eso. ¿Cuánto vale la estela? No, no, la campanita no, quita la campanita. Vale, vale, vale. Sí, sí. Vale. Dice, a 50 euros por palabra. Dice, joder, está muy caro, coño. Bueno, ¿qué ponemos? Dice, ponga Marta. Dice, pero Marta nada más. Dice, sí, hombre, vamos a otra, esto. Dice, Marta muerta. Dice, bueno, dice, hombre, otra cosa. Dice, Marta muerta martes. Dice, vale, vale, es igual. Dice, mire, por 50 euros más le regalo tres palabras. Dice, venga, ponga, vendo coche usado. No la has cogido. La
campanita, Tito. No, no, està, és malo, ja ho sé, està ja aquí, ho sé. Està aquí a la campanita. Salvador, digue, digue, digue. Títol intèrpret d'aquesta cançó que tocarà en Manu. Molt bé. Me suena un poco, ¿eh? Yo me la sé. Sí, sí. ¿Un poco... ¿De cuánto estamos hablando? Sí. No sé, unos 2 años por ahí. Te suena 2 años, ¿eh? Sí. Ya. No sé. Salvador. No sé. Sí, me parece que sí. No. Va cantando Imagine. Lalilo, lilo, lilo. Lo que se dice, nada, me trima. Manu, no te descojones, cojones. Estás descojonando el Manu, tío. No, que va, que va. Salvador. Dime. Que el Manu et vol comentar una cosa. Sí. A ver, Manu, ¿qué? Salvador. ¡Eh! ¡A la vía! Participa al Sí o Sí. Sí, home, clar. Marca el 93-508-0808. Molt, molt bé. Sí o Sí. A veure, Àngels, bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs? Bé, aquí rient amb el xist del Salvador. Ah, sí? T'ha fet gràcia? No. Sí, sí. Doncs vinga, sí, no, un, no, ara tu n'has d'explicar un, també. Va. Ui, jo no, jo sóc molt dolenta pels xistes. Muy rapidito. Doncs com a mínim per les cançons sí que ets bona, no? Sí. Bueno, ho intento. Molt bé. I el títol d'aquella, quin era? You're beautiful. Toma, és que no falla l'Àngels, eh? Però, què ha dit? És que no entès res. No falla. Aviam, digues, digues. You're beautiful. No m'ho feia repetir massa, que no, que l'anglès, eh? És que no té sentit. Digues, digues. Com és el títol? Una altra vegada. Sí, va, va. Jo sóc un nen. Espera un moment. Parla, no, Ai, sí que tinc un xiste. Sí. Ai. Sí, sí, mira. Digo que es troben dos amics i un li diu a l'altre... Uy, oye, te conservas muy bien, ¿eh? Digo, ¿cómo lo haces? Dice, ah, yo no me discuto con nadie. Dice, no será por eso. Dice, pues no será por eso. Muy bueno, no discuteixo, va. Ya la he dit 2 vegades. Amb lo bé que anàvem. Qui la canta? I aquest xiste és de campanita. James Brown. James Brown, i el títol? You're beautiful. Veus com rius? Escoltem-ho. Escoltem-ho. Manu. Àngels, que ho has dit perfecte, eh? Que et sento riure. Ja. You're beautiful. You're beautiful. La sabries cantar una mica? Bueno, jo me la sé del Carrefour. A veure, va, com fa? Que no el poden dir. Va, com fa? Va. Na-na-na-na, i el Carrefour. però no estàs donant números. El 3. Ah, vale. Paro! Albert Vico. Albert, hola. Manu Guix. El Manu. Olé, tu. Cada dia, de 3 a 4 de la tarda, Sí o Sí. Hola, Joel, bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs? Bé. I des d'on truques? De Sal. Que està a Girona, ja ho deies bé, eh? Vale. Sí. Vale. Joel, què? Tu tenies cucs de seda o tens cucs de seda? No. I per què rius? No sé, no li trobo la gràcia. Bueno, vale. Si em veiessis tinc llàgrimes als ulls i tot de tant riure. Vale, ets el típic tio de Sal que quan sent cuc de seda es parteix, no? Ja. Vale, doncs això, hauràs vist alguna vegada que els nens, quan guardeu els cucs de seda en una capsa de sabates amb forats, que els vas alimentant amb fulles de morera, sí. I vas veient com els cucs es fan com una bola de seda, i després surten convertint-se en papallona. És preciós. Molt maco. Per cert, Joel, tu sabies que els cucs de seda es van començar a criar fa 5.000 anys? No. I saps on es van començar a criar? No. A la Xina. Ah! Ara sí que riurem! Com has deduït, benvolgut Joel, aquesta música indica que Manolito et dirà una frase. Vale. Xiong xiong, da yisu xetiong, xiong de tao, yang de tao yin. Això pot voler dir opció A. Aquest programa és una olla de grills. Que és veritat. Opció B. La tècnica de so és la típica mosca collonera. Que també és veritat. Opció C. El presentador del programa és un mal bitxo. Això és mentida. O opció D. El pianista pica de flor en flor com les abelles. Què diria, Joel? La B. No ho sé. La B. La B de Dinamarca? No, la B de burro. Ah, la B.
La ve de burro. Perdona, has dit la ve de burro mirant-me a mi? M'ha encantat. Sí. Doncs un moment, primer escoltem-ho, Xulito, i després parlem. Escoltem, Que n'aprengui. Sí! Soc fan del Joel. Joel. Què? Tens el número 4. Vale. M'has dit que sóc ve de burro? Sí. O sigui, tu a mi, no? Sí. Joel, tu saps que a la teva classe, a la teva classe hi ha dos llistats. Un de nens molt llestos i un altre de fluixos. Tu on creus que vas? Jo als ballestos. Ja ho sé, és veritat. És veritat. És així. Sí. M'has guanyat, Joel, no puc fer res. T'indulto, tio. Hola. Adéu, que vagi bé. No l'engegues? El 4, no. Hola! Participa al sí o sí. És que no ho sé. Marca el 93-508-0808. 508-0808. Jo, mano, sóc així. Quan trobo un tio que em guanya noblement i amb les seves armes, sí, només em trec el barret i dic ole tu, ole Joel, tu. Ole tu! Si ole tu, serà que sí. Exacte. Hola, Rubén, bona tarda. Adéu, Rubén, adeu. Que vagi bé. Roser. Hola. Hola, Roser. Hola, com esteu? Bé, tu? Doncs mira, avui contenta perquè m'he escapat d'un pèl de que no em trenquessin d'un turmell. Què dius? Sí. Hosti. He baixat de l'autobús, han baixat la... de llonces per posar una cadira. La rampa? Sí. I m'ha agafat el peu sota de la rampa. Hola, hosti! Ha acabat bé la cosa per això? Sí, ha acabat bé. Només m'han... Quasi me mato. Em sortirà un murat, però res. Bueno, doncs, Roser, com que ha acabat bé la cosa, hem de celebrar-ho, això, Sí. Sí. Vinga, doncs ho celebrarem. Bravo! Amb una pregunta. Gràcies, gràcies. Amb una pregunta, Avui parlem d'insectes. I si parlem d'insectes, suposo que estaràs d'acord amb mi que hem de parlar d'una sèrie de dibuixos animats que tenia aquesta sintonia. Una copeta. Bueno, quan vulguis, paro, Sí, no, continuo xerrant. L'abeja malla. Sí. Molt bé. Protagonitzada per una abella que sempre anava acompanyada d'uns insectes, que eren l'abella, Willy, i la llagosta, Flip. Tu recordes, però, Roser, qui feia el paper de dolenta, que era una aranya, no com es deia? Opció A. Cassandra. Opció B. Tecla. Opció C. Curt. O opció D. Puc. Lilo, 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 malla. Maya. Tecla, em sembla que es deia Tecla. Tecla. O sigui, ens fas cantar tot aquest rotllo per fallar? Pues bueno, mira, així te'n sentim més, noi. Con dos de aquellos. Va, Roser, digues, escoltem-ho, va. Escoltem-ho. Que n'aprengui. Sí! Molt bé, Roser. Molt bé. Ah. Molt bé. Fantàstic. Escolta, ara que estàs tan animada, podries fer tu una mica de toti, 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 to. El vi, com me l'estimo molt també, el vi. Oh, sí? I no sé cantar més. Vale. Ai! Ja, ja, ja. El 5, el 5! Sí o sí? A Com Ràdio. He used to tell me that I'm jolly. Amb Albert Vico. Hola, bona tarda, Albert. Amb Manu Guix. Aquí estamos, macho. De 3 a 4 de la tarda, sí o sí. Sí, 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 sí. Rosa Maria. Bona tarda. Bona tarda, com estàs? Mira, si a ella li heu posat bé, fàcil perquè s'ha agafat el peu a l'autobús, jo... No, che. Jo m'he cremat ara amb la cassola. Ostres, tu! T'has cremat amb la cassola. O sigui, aquest és un programa de gent... Ai, pobra. Accidentada. Accidentada, de patosos, no? Sí, sí. Ja. Rosa Maria. Digue'm. Una de les característiques dels insectes és que molts, durant la seva vida, pateixen el que es coneix com la metamorfosi. Metamorfosi? Sí. O sigui, que fan un canvi radical. Per exemple, el cas més típic són les erugues, que es transformen en papallona. Previ pas del capullo. Ho has dit tu. Sí. Doncs atent, perquè t'ha tocat pregunta d'habilitat musical. Aviam. M'has de dir el títol i l'intèrpret de la cançó que tocaran, Manu, sabent que qui la canta també ha patit una metamorfosi. En aquest cas, després de passar pel cirurgià plàstic, que pot ser o no un capullo. Aviam. Vale.
na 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 na. Un, dos, espera, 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 espera. Aquí les coses es fan bé, Rosa Maria. Si la vols cantar, la cantes, en Manu t'acompanya i jo et toco el Weber. Va. Va! Va! No, un, va! Dos. Na, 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 na. És que no la sé. Dame una copeta. No, perquè jo no me la sé, no la sé cantar. Ah, però... No, no. No, no me surt, no me surt. No te surt el què? Ni qui és ni res. Ja ni qui és ni res. Com? Si no m'ajudeu una mica, una pista... Dóna una pista, Vico. Però si l'has cantat, Rosa Maria, si l'has cantat... L'he cantat i la sé, però no, no sé, ara no ho sé. Doncs quan, però jo canto millor. Quan algú la canta i no sap qui la canta, és, que és, que és fluix, fluix. Fluix! Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Jo sóc fluixo, fluixo. Home... Mira que no sabé què és. Si me la sé estar jo. Marca el 93-508-0808. Sí o sí. Montserrat, bona tarda. Bona tarda. Hola, Montserrat. Hola. Des d'on truques? De Sant Boi. De Sant Boi. Escolta, ja deuen estar tots els oients, no?, de Com Ràdio, del sí o sí? Tots, tots. Montserrat. Digues. Tu saps quina cançó és? Juntos. Juntos. De Paloma San Basilio. Hola. I ja està. Saps? És que somos ja està. Los mejores. Tan difícil és no ser fluix? No. Que no? Estàs nerviós ara, eh? Una miqueta. Ai! Socorro! Escoltem... Que n'aprengui! Sí! Que és molt fàcil, eh, Montserrat? Sí, sí. Era antiga. Era antiga, bueno, antiga, relativament, no? Sí, de la meva època, però que gairebé la saps, sí. Sí. Me da igual. Et saps alguna més de Paloma San Basilio? Bueno, no sé. Ara mateix no. Ara no, eh? Vale. Què? A la via! El número 6, no? Número 6. A la via! Sí, i què, què vols fer de viatge? De viatge a la via, agafar el tren. Sí? Sí. Cap, cap problema. Molt bé. Adeu! Adeu! Ah! 93 508 hey. 08 08. És preciós. Sí o sí. A Com Ràdio! Hola, Albert, bona tarda. Bona tarda. Com estàs? Bé. I des d'on truques? Des de Vic. Des de Vic. Des de Vic. Albert, títol intèrpret d'aquesta cançó, sabent que l'intèrpret és com una mena d'insecte que ha passat per les mans d'un cirurgià. Eh? Vàries vegades. Vàries vegades. Ja. Jo me la sé. Sí. Oh, menina, sí, jo sí, me la sé, però és que no em surt, no. A veure, com, com feies això, Albert? Ai, que només sotara. Sí, sí, és aquesta, és aquesta. Aquesta es va morir fa poc, ja me la bonic. Que es va morir fa poc, eh? Oh, sí? Déu no ho vulgui, eh? Com, com es diu, ella? És la Whitney Houston. Whitney Houston, eh? Bueno, m'acomiado, eh? Whitney Houston, eh, Albert? Agur, Montse. Què m'has dit, Albert o Montse? Albert. Montse? Agur, Montse. Agur, Montse. Oh. No, no. Baixar, baixar, baixar. Participa al Sí o Sí. Sí o Sí de Com Ràdio. Marca el 93-508-0808. Sí. Que se ponga! Ai, calla, calla. I tu calla! Good job. Hola, Carlos. Hola, bona tarda. Com estàs? Bé, bé, bé. I des d'on truques? Des de l'Hospi. L'Hospi! El títol? Ostres, si et dono la cantant, em faries un Vico English, please? No, no. Ostres. El títol! A veure, qui la canta? El títol qui la canta? Podria ser... Fuà. És que el títol... El títol! Però si no hem fet res, ja se la saben. És It's in His Keys o algo así. Ole, tu. Home. I qui la canta? Sí, ole, tu, serà que sí. Qui la canta? La Cher. Toma. Hombre! Pots sí, dir, que... escoltem... Me he quedat muerta. Escoltem... Que n'aprengui! Sí! Molt bé, Carlos, i jo que pensava que Hospitalet era... Fluixos, però no. Fluixos, fluixos, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, sou xulitos, Carlos. Tens... Ah, bueno, sí, això sí una miqueta. Sí. Sí, sí, tens el número 7, eh, xulito? Vale, molt bé. Vinga, i ara on vols sortir volant?
Vinga, a l'espai. A l'espai? A l'aigua, vinga, a l'aigua. Ah, adéu. Cada dia, de 3 a 4 de la tarda, sí o sí. Un, dos, tres, broma. Sí, pot dir que Hola, Guillem. Hola. Com estàs? Bé. Des d'on truques? Des de Barcelona. Carlos, ai, Carlos. Guillem, no? Sí. Guillem, Guillem. Montse. Ai, Guillem, no? Sí. Antonio. Agur, Montse. Ah, no. Guillem, Guillem. L'escarabat, a més de ser un insecte bastant desagradable, és també el nom d'un cotxe. Sí. Oi? Sí, el Volkswagen. Molt bé, el Volkswagen tipus 1 o Beetle, eh? Que sí. Per la seva forma, en alguns països com Espanya, aquest cotxe es va fer famós amb el nom d'Escarabajo. Sí, sí. Però tu saps com li diuen aquest cotxe al Volkswagen Beetle al Perú? Opció A. Cucaracha. Opció B. Sapito. Opció C. Jorobado. O opció D. Pichirilo. Ai! Rapidito! Ah! Muy rapidito. Pues la tiburón, tiburón, tiburón de Perú, tiburón de Perú, tiburón de Perú. Escarabajo. Yo qué sé. Cucaracha. Cucaracha, pues. Molt bé, escoltem-ho. Machu Picchu. No! Pobre Guillem. Per un moment el Guillem va pensar que l'havia encertat. No. Ai, sí, home. Home, i tant. Què? Re, que ara intentes no parlar perquè no t'engegui, no? No, no, engega, adéu. Adéu! Vinga, pianista, toca. Si vols jugar amb nosaltres, 93-508-08-08. Vale. Sí o sí. Cada dia, de 3 a 4 de la tarda, a Com Ràdio. Hola, Montse. Montse? Bones. Hola, Montse. Agur, Montse. Bones. A que et dic agur, Montse, per agur, no contestar-me? No. Si fa mitja hora que em dius agur, Montse. I tu has pillat el missatge o no? No. Agur, Montse. És que sóc molt fluixa. Ja. Yeah. Però molt, eh? Ja ho diu d'entrada. Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Amb aquesta mentalitat... Jo sóc fluixo, fluixo. Volkswagen Beetle al Perú, opció... B. Sapito. Opció C. Jorobado. O opció D. Pichirilo. Jorobado. Una ràbia. Agur, una ràbia. Ens ha fet ràbia. Em temo. No! Però si fa mitja hora que t'estic dient agur, Montse. Adéu. Pobre Montse. Agur, Montse. Ara m'ha fet paneta. Albert Vico. Albert, hola. Hola. Manu Guix. El Manu. Olé, tu. Cada dia, de 3 a 4 de la tarda, sí o sí. Hola, Joan, bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs? Bé, molt bé. Des d'on truques tu? Des de la Seu d'Urgell. La Seu d'Urgell. I saps com li diuen al Volkswagen Beetle al Perú? Em vols deixar acabar de fer la pregunta? Opció B. Sapito. O opció D. Jorobado, com estoy yo. La B. Eh? La B. La B. Mira, Maite, a que me'n vaig i fas tu el programa amb talls de veu? No! Socorro! Què diu? La B, la B. Sapito. Doncs digues, escoltem-ho. Escoltem-ho. Que n'aprengui. Sí! Hola, tu! Va, ara fem el rotllo aquell de... Te odo la número 8 pel sorteo, no sé què, va, va! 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 Vico, però què és aquest caràcter? I em toques un ou, vinga. M'estic emprenyant molt, eh? O diu Teodulo número 8 pel sorteo i el Joan fa de locutor de Ràdio Fórmula o me'n vaig i fa programa la Maite López, eh? Oye, a ver si me buscas una novia, leche. Joan. El otro día me hicieron dos radiografías de una de cada... No, tres, de cada rodilla. Digue'm. Ets aquí? Què? Soc aquí. Número 8 pel sorteo. Número 8 pel sorteo. I ara fes de locutor de Ràdio Fórmula, sí, que jo he d'anar a pentinar Maite López, que sí, li faré un pentinat diferent, vale? What the fuck? Vinga! Hey, hey, hey! Sí? Què més? Companys de... o dos anuncios, marxem un moment a publicitat i tornem amb... de seguida. Vale. What the fuck? Fuck. Com ràdio, sí lo sí.
Ets rebel? Tens ànima rockera? El teu establiment és Hard Rock Cafè Barcelona. Per la seva decoració, mobiliari, merchandising i la seva cuina estatunidenca... Hard Rock Cafè. Bona música. Millor menjar. Tots els Hard Rocks tenen cuina pròpia. Per això et garantim les hamburgueses més naturals i complertes. L'ambient més rocker de Barcelona en un restaurant al més pur estil americà. Hard Rock Cafè Barcelona. A plaça Catalunya 21. Ànima rockera. Extra, extra! El Greco canta tot! L'home armat, de Carl Jenkins, interpretada per la banda municipal de Barcelona i la coral Carmina. Una cantata per la pau que captiva tota mena d'audiències. Al Teatre Grec el 13 de juliol, amb el suport de la Caixa i Com Ràdio. Programació a bcn.cat/grec, Ajuntament de Barcelona. Hotel Vall de Núria. Descobreix el trajecte en cremallera. Un recorregut màgic de vistes d'incomparable bellesa i espectacularitat. Gaudeix de l'encant d'un allotjament exclusiu al vell mig dels Pirineus. Experimenta sensacions úniques en un hotel d'alta muntanya a 2.000 metres d'altitud amb tot el confort, comoditats i serveis. Viu un munt d'activitats per a tota la família. Senderisme, passeig amb poni, cavalls, barques, tubis... Sí. Ara, noves habitacions familiars i apartaments dúplex a l'Hotel Vall de Núria. Fes la teva reserva al 972 73 20 30 o a la nostra web valldenuria.cat. Vall de Núria. Sensacions per descobrir. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Oye, Tito, todos los lunes a las 9:30 estamos recordando al maestro de los chistes en la sala Luz de Gas de Barcelona. Es la coña, tú. Cómprate la entrada en www.elsabenaquelquediu.com. No te lo pierdas, ¿eh? Hola, Manu. Hola, Vico. 8 minuts i les 8 de... Les 8 de què? De les 4... Les 8 de què? Les... Sí, a veure, tio, què t'està passant? Però si és culpa teva, que estàs escoltant les cançons que venen ara. Has començat ja el programa dient som dilluns... He dit dilluns. Dilluns? I ara he perdut el boli. Té, el tinc jo. Ah. Sí, no l'he perdut. Tinguem la festa en pau, Vico? A veure, va. Carlos, ets aquí? Ets aquí tu, Carlos? Carlos. Sí, sí. Carlos, estic aquí. Carlos o Carles? Carles. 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 I per què dius Carlos? Bueno, si heu de regalar alguna cosa, digueu-me com vulgueu. És una bona filosofia, sí. Carlos. Des d'on truques? Des de Mollà. Des de Mollà. Vols dir Mollà com jo? Mollà, des de Mollà! És que no està pel programa. Carlos, jo, de debò, eh? O sigui, m'ho estic passant fatal, tio. Oi, oi, oi. Carlos, per què escoltes el programa aquest? Vols que et sigui sincer, que és la primera vegada que l'escolto? Vale. Bueno, vale, d'acord. Doncs és l'última, també, segurament. No, per, sí, aneu per bon camí. És que és un trunyaco, això, home. No, no. Carlos, fes un crit, bere-bere, ja sé que no saps què és, no? Dic bere-bere ben alt? No, sí. Has de fer així. M'agrada bastant el Carlos, com ho diem. Sí, sí, o el Carlos i el Carles també. Carles! Avui el programa va d'insectes, uns animals que estan repartits per tot el planeta. All over the world. Sí, i no sé si ho sabies, però existeixen més d'un milió d'espècies diferents d'insectes. Què dius? Vaja, que són com les cançons dels insectes que se'n fan a tot el món. I amb estils molt diferents. Ah, en definitiva, Carles, m'has de dir el títol i l'intèrpret de la cançó que tocarà en Manu, sí, que està relacionada d'alguna manera amb els insectes. Pot ser l'intèrpret, pot ser el títol, o pot ser això que escoltes de fons, que és l'Spotify, posant-se la cançó. Ja està, va, ja està, que ja està. Però l'has de cantar tu, eh? Vale, va. Va, un, dos, ei! Vale. Ja no en sé més. Ja està. És la cançó, es deia algo així com... És difícil de cantar una vespa sì. És una cançó italiana de fa, diria que 6 o 7 estius o algo així, es diu algo de vespa, però no sé què de cantar. Flipo! Carles! Digue'm. Ets dels millors oients que hi ha en aquest programa, vull dir que no te'n vagis ara, que se'n vagin els altres. És molt heavy, eh? Perquè que hagis reconegut això, tocant jo el cazo, que no l'hem sentit mai... Espera un moment, Carles, tu no ho saps, però hi ha un botó vermell aquí que si l'apreto... Sí? Es produeix un... Triple Hit Combo. Hola, Anna. Hola, bona tarda. Com estàs? Molt bé, i vosaltres? Bé. Molt bé. Molt bé. Perfecte. Des d'on truques tu, Anna? Barcelona. Barcelona! Manel, bona tarda. Bona tarda. Hola, Manel, com estàs? Molt bé, i vosaltres? Bé, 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 bé. Molt ben acompanyats. Des d'on truques? Jo de Tortosa. Tortosa! Jo no em bus a la P7, però soc de Tortosa. Molt bé. Bé, doncs tenim Mollà, Barcelona i Tortosa. Un besito i així us coneixeu, va. Hola.
Molt bé. Molt bé. Entre tots tres m'heu de dir el títol d'aquesta cançó que ja deia en Carles, que era Vespa no sé què, calla que no sigui, Vespa especial. Eh? Ostres! I a veure qui la canta. Ja. Ja, perquè no en sabem més. Eh? Aixeca la mà. Qui aixeca la mà? Qui aixeca la mà? Manel. Manel. Qui la canta? Luna Pop. Hola. Hola, flipo, tio. Oh, sí? I tu deies que els oients d'aquest programa eren... Fluixos, fluixos. Fluixos, fluixos. Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Jo sóc fluixo, fluixo. L'únic fluixo que hi ha sóc jo. Totalment d'acord, Carlos. Sí, sí. Digue'm. Perdó, Carles, no? Sí, digue'm també. Sí. Anna. Hola. Manel. Sí. Primer escoltem-ho i després us vull dir una cosa, vale? Val. Sí! A veure, Carles, tu tens el número 9 pel sorteig, eh? Va, i em toques un 9, sí, vinga. Sí, ja està la gràcia. Anna, tu tens el 10. Vale. Molt bé. Manel, sí. Tu l'11. Molt bé. I ara baixem la música un moment, Maite López. A veure. Ja li podeu dir, tant tu, Carles, com l'Anna, com en Manel, dieu-li a en Manu, que ell sí que és fluixo, fluixo. Dieu-li, dieu-li. Fluixo, fluixo. Vale, vale, és veritat. Fluixo, fluixo. Ho mereixo. Fluixo, fluixo. Sí, ja ho sé. Fluixo, fluixo. Jo sóc fluixo, fluixo. Joder. Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Fluixo, jo. Alba, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, Alba. Hola. Com estàs? Bé. I des d'on truques? Des de l'hospi. De l'hospi! Alba, vols que apreti el botó verd? Sí. Vale. Double Hit Combo. José? Sí? Hola. Hola. Com estàs? Bé. Des d'on truques? Des de Barcelona. Barcelona! Esteu al costadet. Alba i José, besito. Molt bé. Entre tots dos m'heu de dir el títol i l'intèrpret d'aquesta cançó, tot sabent que té alguna cosa a veure amb els insectes. Que m'estava emocionant. Continuem, que s'aguanti. Una mica bé. Home, per una vegada que agafo el ritme amb el Weber... Jo me la sé. Jo també. A veure, primer ha dit l'Alba que ho sabia. Qui la canta? Efecto Mariposa. Hola. Venga. Avui no està fluixo. Somos los mejores. Sí, sí. I el José què diu? Que també me la sé. I el títol, no, és? El títol és? No me crees. Hola. És molt fort, eh? Potser és el dia que més de nivell esteu demostrant que teniu, eh? Cert. No sé què he dit. Escoltem-ho. Va. Va. Que n'aprengui. Sí! Molt bé, Alba, tens el número 12, eh, pel sorteig? Molt bé. Molt bé. I el José té el 13. Olé, el 13. Sí, t'agrada, no? Sí. Molt bé, hey. Perfecte. Hey. Doncs ara, saps què fareu tots dos? Què? Us coneixeu o no? No. No. Doncs mira, aprofitant que l'Alba va amb aquest biquini tan extremat i que el José va amb aquest mini tanga vermell, us posareu tots dos al trampolí i a l'aigua! Adéu! Vamos! Va, Manu! Què? Dos sortejos. Vale. El primer d'ells... Oh! Apata los asadores. Los asadores! Estic preparat, Perdona, són... No, para. Són argentins, no mexicans. Ah. Què vol dir? Los asadones! I com s'ha de dir en argentí? Los asadores. Los asadores. Los asadores. De 1 al 13. Pues mira, el sopar, los asadores. El número... Espera... 4! 4? 4! Hosti, quina ràbia. Per què? El Joel. Oi, bo! El que t'ha passat la mà per la cara, el no? El que m'ha passat la mà per la cara. I ara un número de l'1, 24, guanyador de Experiència Carícia de Sal a l'Aloflot. Aloflot és pel número 15. 15? Doncs és un guanyador que es diu Albert. Toma, toma! Toma! Demà a partir de les 3 tornem als friquis que fem aquest programa. Sí! És a dir, Mar Lovato, sí. Irene Fitó, vale. David Martínez, som-hi. Gemma Solves, Pere Vives, Maite López, sí. Manu Guix i Albert Vico. I us asseguro que serà un programa molt, molt, molt millor. Sí o sí? Claro. Visca el pa, visca el vi i visca l'equipo de sí o sí.